Jo som en Pere Joan, i he vengut a mostrar-vos com són i com sonen els diferents instruments tradicionals que tenim a les Illes Balears, que són vivint tots nosaltres, que sí? Començarem amb aquest instrument, que és molt conegut aquí a Mallorca. I què se diu aquest instrument? La gaita. Gaita! Mem. Segur que qualcú ho sap. Mem, per aquí. La xeremia. Molt bé. Se diu xeremies. Vinga, mem tots. Xeremies. Un aplaudiment o no? Molt bé. Molt bé. Aquí tenim el sarró, que és la bossa d'aire. I d'aquest so se diu les trompes, és l'acompanyament, acompanya la melodia. Això s'anomena el grall, i és la part de l'instrument més important perquè fa tota la melodia. I el bufador, per on introduirem l'aire per inflar el sac per poder tocar la xeremia. Antigament se posava aquesta tela, que és una tela de Mallorca, que se diu roba de llengos, que és una tela molt forta. Amb una mà se toca el fobiol i amb l'altra mà se toca el tambor. I aquests dos instruments acompanyen a la xeremia. Molt bé. I a Eivissa i Formentera se toca aquest instrument que se diu una flauta. I amb una mà se toca la flauta i amb l'altra el tambor. Espasi. Men tots? Espasi. Que té forma d'espasa, que sí? I se toca en el mateix temps que el tambor. Les castanyes. Castanyes. No. Castanyoles. Castanyoles, no. Se diuen castanyetes. Men tots? Castanyetes. I sabeu per què s'empleen, sobretot les castanyetes? Sí. Mem. Vos donaré pistes, mem. Per què s'empleen? Per ballar jotes. Molt bé, per ballar jotes i boleros. Molt bé. Castanyetes de Mallorca. Perquè a Menorca ballen fandango, I a Eivissa i Formentera tenim ses castanyoles, Men tots? Castanyoles, Són, diuen, de les més grosses de tota Europa, Els pagesos les empleen per ballar ball pagès, Una castanyeta feta de canya, Sí? Canyissos. Men, tots? Canyissos. Fins i tot, aquest instrument també el podem trobar fet d'ossos. Xorrac. Una canya més grossa, se fan aquestes endinsades, i amb una altra canya xapada se percuteix així.
A Eivissa i Formentera se fa aquest instrument molt curiós que se diu una xeremia eivissenca. I a Menorca, vos heu fixat mai a Menorca, les festes aquestes tan importants que hi ha els cavalls, sí? I en aquestes festes tan importants s'inicia la festa el dona el so d'aquest fobiol, que és el fobiol que se sona a Ciutadella. Pròxim instrument, la botella, una botella amb una clau de ferro, objectes de la casa que podrien servir per fer música. Els picarols que duen els animals. Sí. En les ungles del porc i les cabres poden fer un cascabell. Pandero. Men tots? Pandero. Segur que a l'escola n'hi ha de panderetarà, que sí que en teniu, Se dirà bombo, Sí? I què vos pareix que mos queda un instrument per veure, el més important i que tothom coneix? Quin és, amem? Molt bé, la ximbomba. Sant Antoni va per mà, tocant una campaneta, sonant una campaneta. Tots els peixos de la mà li fan una cançoneta i li fan una cançoneta. Molt bé! Molt bé!